Hola, soc Jesús Català, guionista de La Falla de Na Jordana d'enguany, component del grup creatiu Ítaca, que som el grup de persones que estem duent endavant la confecció del projecte de Na Jordana. Un projecte que du per lema Odissea i que tracta precisament d'això, de l'Odissea del gran poema grec atribuït a Homer, dut, clar està, al món actual, amb tota la referència que calga a la situació actual, però recreant tot l'esperit èpic que està també present a aquesta obra universal que és patrimoni de tots. A La Falla trobareu com a cos principal, naturalment, un cavall de Troia, possiblement l'element icònic més conegut dels poemes homèrics. Hola, soc Joan Blanch i per tercer any consecutiu treballo per a Na Jordana, fent la falla infantil. Enguany anem a tractar un tema que el porta molt a dins meu, un tema que es va remetre al segle V abans de Crist i inevitablement parlarem de Grècia. Il·lustrant-nos sobretot amb una obra que ha marcat la història i que es basa en els viatges d'Ulisses, d'Odisseu. L'obra és l'Odissea d'Homer. De manera pedagògica i il·lustrativa anem a intentar desenvolupar tot el que ha sigut el recorregut que Ulisses ha marcat dintre d'aquesta novel·la i, com tots els anys, vos convido a tots per a que podeu gaudir de La Falla al cau de Na Jordana i a la seu de Na Jordana.